prepares, Andrea? Bueno, preparem la bossa per marxar a Noruega, que marxo avui cap al cercle polar àrtic, al nord de Noruega. I què vas a fer? Vaig a fer guiatges amb gossos de trineu, fer muixing a treballar allà a una empresa. L'any passat vaig anar a Noruega i bueno, vaig fer un viatge en bicicleta fins al Cap Nord i després vaig decidir quedar-me tot l'hivern a Noruega. No sabia exactament on em quedaria. Vaig començar fent voluntariat en 2 granges i després vaig buscar un lloc on quedar-me l'hivern. Ho vaig trobar a través de Workaway, és una pàgina per trobar voluntariats o feines a altres països. I bueno, els vaig contactar i vaig arribar allà. Vaig fer 5 mesos de voluntariat amb ells i ara torno una temporadeta. Com vas arribar fins allà? Vas arribar, quan ja havies acabat el viatge, vas buscar alguna cosa i aquesta aplicació que dius, o ja ho tenies en ment d'anar a treballar allà? No, realment no tenia en ment el que faria. Sabia que em volia quedar l'hivern allà, però potser la meva idea era quedar-me una mica més al sud de Noruega, que hi ha una mica més de muntanya per fer esquí a muntanya i tot això. Però al final vaig dir, també l'hivern allà a dalt del cercle polar àrtic és interessant, de passar la nit polar i veure una mica tot això. I vaig trobar això a Workaway, que tampoc era una aplicació que coneixia, perquè de fet estava utilitzant una altra que era Woofing, que és per voluntariat en granges. Però d'alguna manera també està relacionat amb el que tu t'estàs formant, que t'estàs formant com a guia. Al final també és com una etapa més amb aquesta formació, perquè aquí a Andorra no ho tenim, però és una mica complementari, perquè al final també estàs sobre neu, estàs en un lloc de muntanya, no? També deu aportar moltes coses amb aquest coneixement per fer guiatges després tu com a guia. Sí, al final no és exactament el mateix de fer trekkings això, però clar que aporta molt perquè al final estàs treballant amb turistes de diferents països, llavors parlant diferents llengües, sobretot anglès, però també altres si s'escau, i després també una mica com portar el grup. Al final gestionar amb els gossos és diferent que no només un trekking, has de gestionar els gossos, que estigui tot bé, que no hi hagi cap problema, i després també les condicions a l'Àrtic de molt fred, també aprendre a vestir-se correctament, una mica els perills que hi pot haver. Si tornes vol dir que no vas passar massa fred, no? Fred sí una mica, però ja ens agrada, ja m'agrada passar fred i allà sí que les temperatures és normal estar, el dia a dia potser són menys 12, menys 15, és molt normal, i després algun dia de més fred, menys 20, menys 25, i després pot ser a muntanya, que algun dia fem algun entrenament amb els gossos de competició, perquè tenen un grup que és gossos de competició que competeixen amb curses internacionals, i de fet són un equip dels millors del món, i allà sí que potser arriben a menys 30, menys 35 algun dia. Si vas potser 100 quilòmetres a l'interior, hi ha pobles que arriben fàcilment a menys 35, menys 40, estan allà a l'interior i agafen més fred. Així estàs a la zona tropical del cercle polar àrtic.